te'n recordes, aquell estiu? Lo que ens vam passar. Que guapa estaves, per favor. Tothom et mirava. Eres la reina de la pista. Has de tornar a ballar, Mary. Ha vomitat. Ha vomitat moltíssim. No t'enfonsis ara, va. Sisplau, que l'Eric et necessita. Els dos bessons haurien complert 10 mesos si no haguessin estat ofegats a la banyera per la seva pròpia mare. De nacionalitat francesa, Alice Espanet porta 10 anys a Espanya, els últims 5 dels quals resident a Barcelona. Ara molts es pregunten qui era aquella veïna a qui descriuen com solitària i distant que ha sacsejat el tranquil barri de Matadepera. Me gusta todo lo que escribes, me fascina, tu cuento corto, relato, todo, todo. Jolín, gracias. ¿Estás escribiendo? Llevo dándole vuelta a esta idea hace tiempo. ¿Tú no te preguntas cómo es que los basureros no amanecen llenos de bebés? Yo creo que manera bien marchar unos días. Aire fresco. Passejar, quan torni, estaré millor. Que en té una tara, aquest nen, que no ho veus, que no és normal? Digue'm que l'Eric està bé, digue'm alguna cosa.